Bona tarda, són imatges en directe de la quarta etapa del Giro d'Itàlia, etapa entre San Marino i Arezzo, de 156 quilòmetres de recorregut. Una etapa curta, doncs, nerviosa, amb un coll puntuable de tercera categoria, però que sembla que finalment és una etapa propícia novament a l'esprint, com ja vam veure en les dues primeres etapes. De moment hi ha escapada, Tobias Steinhauser, un corredor que té una vintena de segons sobre cinc corredors més, Micheli, Chiesa, Fontanelli, Bastia i Albertini, i a un minut i mig aproximadament al gran grup. Aquest és Tobias Steinhauser, de l'equip Ceramic Refin, que figura escapat en aquests moments en aquesta etapa que va de San Marino a Arezzo i que, com comentàvem, té una única dificultat de muntanya de tercera categoria. Aquests són els grups de perseguidors d'Steinhauser. I hem de recordar que després de la cronoescalada d'ahir, aquest Giro d'Itàlia està dominat per Pavel Tonkov, el mateix corredor que es va adjudicar el Giro l'any passat. Aquests són els perseguidors d'Steinhauser: Micheli, Chiesa, Fontanelli, Bastia i Alberati. I aquí tenim el gran grup i precisament la malla rosa amb el dorsal número 1 a l'esquena de Pavel Tonkov. Pavel Tonkov, que amb la seva victòria a la cronoescalada d'ahir va recuperar, doncs, aquesta malla rosa que havia portat l'any passat i va desbancar el líder des de la primera jornada, Mario Cipollini, que de moment s'ha de contentar amb la malla Ciclamino, un mallot de color morat que sembla que és més normal per les seves característiques, és a dir, el mallot de líder de la regularitat, no pas el de líder de la classificació general, que aquest no és altre que aquest home que veuen, Pavel Tonkov, el rus que l'any passat va sorprendre, però que evidentment, si aquest any guanya el Giro, no es podrà pas dir, ni molt menys, que sigui una sorpresa, ja que en certa manera és el principal favorit, el favorit número 1 per a la victòria final. L'etapa d'avui ha sortit de la República de San Marino i els corredors han tornat a entrar a Itàlia al cap de 3 quilòmetres, concretament a la província de Pesaro e Urbino. Després entraran a la província de Perugia, on hi ha el Valico di Bocca Serriola, el port puntuable de tercera categoria. I finalment arribaran ja a la província d'Arezzo per acabar a la capital d'aquesta província, a Arezzo, concretament al carrer Giotto. Aquesta és la Moto2, la moto que ens mostra els perseguidors d'Steinhauser. Aquest és Mario Chiesa, de l'equip ASICS. Agafa el relleu Martin Bastia, un home que ja abans d'ahir va estar ficat en una escapada. L'equip Cantina Tolo, l'equip de Bastia, quan veiem que ara falten 3 quilòmetres per aquest gran premi de la muntanya de tercera categoria que dèiem. 3 quilòmetres per coronar aquest port de tercera. De moment hem de dir que és el primer port de muntanya que hi ha en les etapes en línia. Ahir, però, la cronoescalada naturalment era puntuable de tercera categoria pel gran premi de la muntanya. I, per tant, això fa que el primer líder de la classificació de la muntanya sigui el mateix líder del Giro. Vegin les diferències aquí, 30 segons i 1,42, és a dir, 30 segons d'Steinhauser al grupet i 1,42 al gran grup. I dèiem, doncs, que el primer líder de la muntanya és el propi líder Pavel Tonkov, i la segona posició, per tant, el mallot de color verd del líder de la muntanya és per Yevgeny Berzin, que va ser segon en la contrarrellotge d'ahir. Veurem si amb aquests 3 quilòmetres que falten per coronar aquest port, aquest primer grup perseguidor pot atrapar o no Tobias Steinhauser. O bé si aquest corredor Steinhauser aconsegueix coronar, ha escapat aquest coll de tercera categoria que es diu Valico di Bocca Serriola. Sembla que hi ha ara un corredor que acaba de saltar de l'equip Lotus Festina.
Patrice Algang. Y un altre home que salta, sembla doncs que s'anima la cursa en aquesta ascensió, aquest alt de tercera categoria. Veiem a través de l'helicòpter que ha saltat aquest corredor del Lotus Festina. De moment les motos estan amb els escapats, per tant no podem veure-la a través de la moto. Efectivament és Patrice Algang, corredor francès de l'equip Festina Lotus. Recordin, però, que davant d'ell hi ha 6 corredors. Tobias Steinhauser en solitari i a continuació Michelli, Chiesa, Fontanelli, Bastia i Alberati. Vegin que són 8 quilòmetres d'ascensió amb un desnivell només de 237 metres. S'està fent un altre petit grupet al davant del gran grup. Concretament el Valico di Bocca Serriola. Aquí tenim el traçat d'aquesta etapa. Poden veure, ara anàvem a dir precisament això, són 730 metres d'altitud sobre el nivell del mar i com poden veure després pràcticament terreny en descens fins a l'arribada a Arezzo. Veiem un home del Kelme en aquest grupet que s'ha format i que acaba d'agafar el Gant. També l'home de la Rosloto, Marco Fincato. 8 corredors més, doncs. I vegin com s'està trencant completament el gran grup en aquesta ascensió, mentre que li falta només un quilòmetre per coronar aquest home de l'equip de la Ceramica Refin, Tobias Steinhauser. Dorsal 127. Corredor alemany, Steinhauser, de l'equip Refin Mobil Betta, que probablement aconsegueixi passar escapat per aquest coll de tercera categoria, situat en el quilòmetre 94 i mig d'una etapa que en té 156. Per tant, doncs, quedaran encara 62 quilòmetres pel final d'aquesta quarta etapa del Giro. Aquí tenim els perseguidors d'Steinhauser, que sembla que no tindran pas temps d'atrapar-lo abans de coronar el port. Tenen els noms perquè puguin recordar de qui es tracta. I aquesta imatge aèria del gran grup, en el que van amb molta tranquil·litat Tonkov, Berzin i tots els favorits del Giro. Realment ja comença a anar bastant cansat Tobias Steinhauser i sembla però que aconseguirà l'objectiu de coronar en primera posició aquest coll de tercera categoria. ...150 metres només per Tobias Steinhauser. Ja podem doncs anotar el pas de Steinhauser. Aconseguirà doncs els punts d'aquest coll de tercera categoria, igualarà Tonkov en la classificació general del Gran Premi de la Muntanya. Veurem ara si hi ha sprint entre aquests corredors per la segona posició. ...100 metres per la pancarta per Michelli, Chiesa, Fontanelli, Bastia i Alberati. 50 metres. I la segona posició serà per Martin Bastia i tercer Fontanelli. Per tant, doncs, els tres corredors que puntuen en aquest coll de tercera, vegin 62 quilòmetres per la línia d'arribada en aquest moment, han estat Steinhauser, Bastia i Fontanelli.
Aquí veiem ara les primeres unitats del gran grup. Amb aquest corredor del Kelme està esprintant, no sabem ben bé per què, perquè ja no hi ha punts en joc. Han passat ja 6 corredors per la pancarta. Aquí el Chepe González de l'equip Kelme. I com poden veure, el grup amb molta tranquil·litat. Aquí tenim la malla rosa de Tonkov, al seu costat la malla verde, el mallot verd de Rei de la Muntanya, que portava Berzin per la seva segona posició avui. I aquí veiem tot el grup, aquests 179 supervivents del Giro. Continuen en competició. El descens ja per Tobias Stanhauser, l'home que fins ara ha estat el protagonista d'aquesta etapa, però que és ja molt, molt a punt de ser agafat pels seus perseguidors. Aquí tenim les diferències que hi ha hagut en aquest coll. 31 segons entre Stanhauser i el primer grup perseguidor i 34 segons d'aquest grupet al grup de la malla rosa. És a dir, que Stanhauser té 1 minut i 5 segons respecte al grup principal. Aquí el grupet dels 5 escapats, que sembla que s'agafa les coses ja amb molta filosofia, saben que tenen el gran grup pràcticament al darrere, i creiem que tant aquesta escapada d'aquests 5 homes com la de Stanhauser està ja pràcticament condemnada al fracàs. Stanhauser és un corredor alemany, nascut a Lindenberg, l'any 72, professional des de l'any passat, sempre a les files de l'equip Refin. Va aconseguir l'any passat una victòria al seu país, a Alemanya, la volta a Schönheim, i va córrer el Tour, i va acabar-lo, que ja és important. Va acabar el Tour en el lloc número 113. Un de tants corredors anònims que van participar en l'última edició del Tour de França i que en aquest Giro de moment s'ha deixat veure avui en la quarta etapa, etapa entre San Marino i Arezzo, de 156 quilòmetres. Ens falten una mica menys de 60 pel final. I tot fa pensar que avui viurem una altra d'aquestes típiques jornades amb molts intents d'escapada, però finalment control dels equips dels velocistes i possiblement la tercera volata, el tercer sprint d'aquesta edició del Giro. Recordin que els altres dos sprints els ha guanyat Mario Cipollini. Veurem si avui algun dels seus rivals, Sborada, Minali, que va caure l'altre dia, Leoni, que han estat fins ara els més actius, poden o no derrotar Cipollini. També veurem si Angeledo pot estar més afortunat que en els dos sprints precedents. Aquí tenim el cotxe de l'equip Refin, li donen instruccions a Stanhauser i probablement li hauran fet ja saber que té el gran grup pràcticament a un minut. De fet, ja es veu que no s'esforça pas massa en aquests moments, està en ple descens i sap que d'un moment a l'altre serà atrapat o bé pel grupet que li va al darrere o ja directament pel gran grup. Recordem que ahir l'etapa contrarrellotge va canviar completament la classificació que havia quedat establerta després de les dues primeres etapes. En les dues primeres jornades havien estat els protagonistes els sprinters i, per tant, les úniques diferències que hi havia en la classificació general eren les derivades de les bonificacions obtingudes en l'Intergiro i en les arribades de les dues primeres jornades. Ahir, però, tot va canviar amb aquella cronoescalada que vam poder veure en directe, amb la victòria de Pavel Tonkov, una victòria que no es pot pas dir que fos inesperada, però sí, possiblement, el fet que Pavel Tonkov aconseguís ja ahir mateix vestir-se amb la malla rosa de líder per un sol segon de diferència respecte a Yevgeny Berzin. Un Berzin que estava més ben situat que Tonkov en la general des del primer dia, i per tant això es feia pensar que el Berzin tenia moltes més possibilitats que Tonkov per aconseguir la malla rosa de líder. Finalment li va faltar un segon a Berzin, que va reconèixer que s'havia equivocat en l'elecció dels pinyons i els plats, és a dir, que li va faltar un pinyó una mica més gros en el moment més dur de la cronoescalada,
i possiblement aquí va estar aquest segon perdut per Berzin, un segon que li va privar de vestir la malla rosa que no porta des de l'any 94 quan va aconseguir la victòria en el Giro. Per tant, doncs, Tonkov, de manera, podríem dir que inesperada, va aconseguir recuperar la malla rosa de l'any passat i, evidentment, ara ja sí que Cipollini i companyia no tindran massa opcions de recuperar-la perquè les diferències que es van establir en la cronoescalada d'ahir van ser prou grans i això fa doncs, que ja pràcticament només tinguin opcions de lluitar per les victòries d'etapa però sense pensar ja en el premi afegit del liderat, en el premi de la malla rosa. Continuem veient Tobias Steinhauser, l'alemany de l'equip Refin, que baixa tranquil·lament aquest coll de tercera categoria, esperant el moment en què serà atrapat per la resta de corredors. Podem aprofitar doncs, per repassar com va quedar aquesta classificació general després de la contrarrellotge d'ahir, el liderat per Tonkov, com comentàvem, amb un segon d'avantatge respecte a Yevgeny Berzin. El tercer de la general és Roberto Petito, a 12 segons de Tonkov. Aquesta sí que és una sorpresa important, perquè Petito mai no havia destacat en les cronoescalades. De fet, Petito té una altra feina fent aquest Giro, és un dels llançadors de Cipollini a les arribades, però en canvi ahir ho va fer molt bé, ho va fer tan bé que s'ha situat ara en el tercer lloc i fins i tot en el si de l'equip Saeco es comentava la possibilitat que Roberto Petito pogués ser la carta de l'equip en l'etapa de demà, en la primera etapa amb arribada en muntanya, concretament a l'estació de Terminilo. En la quarta posició és pel francès del Poltin Luc Leblanc. Aquest sí que, atenció, és un home a tenir en compte en aquest Giro. Pot ser un dels principals adversaris que tingui Tonkov. I ahir ho va fer força bé en la cronoescalada i s'ha situat en aquest quart lloc de la general a 37 segons. Mentre continuem veient imatges d'aquests 5 corredors que persegueixen Steinhauser, recordem que són Micheli, Chiesa, Fontanelli, Bastilla i Alberati, però que a mig minut aproximadament darrere seu ja hi ha el gran grup, el grup principal amb totes les figures, amb el líder Pavel Tonkov i amb els velocistes que naturalment aspiren a aprofitar aquesta etapa per buscar una victòria parcial. Al marge de Tonkov, Berzin i Leblanc, altres corredors que ho van fer força bé en l'etapa d'ahir, dels homes que caldrà tenir en compte de cara a la classificació general final del Giro, són Piotr Ugrumov, que ara és sisè a la general, i Ivan Gotti, que és setè. Enrico Zaina va perdre més d'un minut, concretament 1:16, i Pantani va perdre 1:23. Mentre que Juan Carlos Domínguez, el corredor del Kelme, està en el lloc 11è de la general, a 1:22 de Tonkov, però cal dir que ahir va tenir molt mala sort perquè després d'haver fet el millor temps en la primera part del recorregut de la contrarrellotge, la part més aviat plana, després va tenir una caiguda, va haver de canviar de bicicleta i aquests segons preciosos que va perdre van fer que finalment no pogués lluitar per la victòria. El tram més dur de la cronoescalada també se li va travessar una mica i entre tot plegat doncs, això va fer que cedís aquest minut llarg respecte a Tonkov i que no pogués lluitar per la victòria d'etapa, que era un dels seus objectius en aquesta edició del Giro. De fet, Domínguez no anava directament a buscar una bona posició en la classificació general, sinó que el seu objectiu en aquest Giro era brillar en les etapes contrarrellotge i intentar buscar la victòria o bé en l'etapa d'ahir o bé en la de la penúltima jornada, quan hi haurà un altre contrarrellotge en què, si Domínguez arriba en bona forma, pot tenir opcions de lluitar per la victòria. Falten encara però moltes jornades per l'altre contrarrellotge. Concretament és el dia 4 de juny, la 18a etapa, una contrarrellotge individual de 39 quilòmetres entre Basel-Gadipiné i Cavalese. Vegin com estan baixant les diferències. 15 segons entre Steinhauser i el grup perseguidor. 35 segons es manté una mica la diferència entre aquest grup que veuen ara i el grup principal. Tornem a veure ara imatges d'aquest grup. Hem vist ja la presència de Cipollini, que avui, insistim, porta la malla Chiclamino, és a dir, el mallot de color morat del líder de la regularitat. Ara veiem la malla rosa de Tonkov. Pel que fa als altres mallots de colors, ja hem comentat que Berzin portava la verda de la muntanya
y la blava de l'Intergiro es en poder de Dimitri Konichev. Vegin que están baixant prop de 60 km per hora. Aquesta és la cua del grup principal, del gran grup, que baixa completament estirat. Ara veiem un home de l'Escriño que demana l'assistència del seu cotxe d'equip. I ben aviat ha d'acabar aquest descens per afrontar la part final de l'etapa, els últims 50 km que són pràcticament plans. Veurem quins són els equips que prenen la responsabilitat de controlar la situació. Ara veiem Dimitri Konichev ben situat en cinquena posició en aquests moments amb el seu mallot blau. I suposem que d'un moment a l'altre veurem com els cinc escapats, aquests cinc homes, efectivament ja veuen allà al fons Tobias Steinhauser, que és a punt de ser atrapat, doncs, per aquests cinc homes. Ben aviat acabarà l'aventura d'aquest jove corredor alemany, Tobias Steinhauser, i Bastiglia, Micheli, Chiesa, Fontanelli i Alberati l'atraparan d'un moment a l'altre. El gran grup, però, insistim, és a només 35 segons d'aquest grupet de 5, és a dir que no serà gens estrany que ben aviat puguem parlar ja de grup compacte i de neutralització completa. Aquest és el moment en què Micheli, Chiesa, Fontanelli, Bastiglia i Alberati atrapen Tobias Steinhauser. Acaba, doncs, en aquest moment l'escapada d'aquest corredor alemany. Ara veurem si pot aguantar els rodes, suposem que sí. Feia estona ja que anava tranquil perquè era conscient que la seva aventura no tenia possibilitats d'èxit. I ara veuen com es posa just a roda del cinquè d'aquest grup que l'acaba d'atrapar. Per tant, tenim ara ja 6 homes cap de cursa, però no pensem pas que per gaire estona. Està fent aquest descens, 50-60 km per hora, i com poden veure estem a punt d'arribar a les 3 hores de competició. I menys de 50 km ja per a l'arribada. Arribada, doncs, que serà al voltant de les 5 de la tarda, complint-se l'horari previst, l'horari fixat per l'organització. Aquest és el grup de la Malla Rosa, és a dir, el grup principal, on hi ha tots els corredors, i ara sí que podem ja veure quin és l'equip que pren la iniciativa. És l'equip Saeco, l'equip de Cipollini, que suposem que voldrà intentar aprofitar aquesta etapa perquè la seva estrella, el seu sprinter, el seu velocista, il velo Mario Cipollini, pugui aconseguir la tercera victòria ja en 4 dies de competició en aquest Giro. De fet, tot el que tingui ja per endavant ja ho té aconseguit. Cipollini ja va dir a començament del Giro que aspirava a guanyar 4 o 5 etapes i després marxar cap a casa abans que arribés l'alta muntanya. Per tant, doncs, si ja avui aconseguís la tercera victòria, podria anar molt tranquil fins al final. De tota manera, fins ara, Cipollini ha estat força afortunat en els sprints. El primer dia va haver de superar Nicola Minali al costat de la tanca, però en la segona jornada la caiguda de Minali li va posar les coses força més fàcils. Vegin com la diferència ha baixat ja a menys de mig minut. 28 segons només ja en aquests moments entre els 6 escapats i el grup principal, encapçalat ara per Giuseppe Calcaterra, un dels gregaris de Cipollini, un dels corredors de confiança de l'equip Saeco. Vegin com el grup d'escapats està completament entregat. Ja saben que tenen el gran grup aquí mateix. Ja es dedicaven a veure, a recuperar energies i a esperar el moment en què el gran grup els atraparà. Imatge ara a través de l'helicòpter i ja novament amb la càmera d'una de les motocicletes de la televisió que cobreix aquest Giro d'Itàlia. Veiem ara que demana l'assistència de l'equip del Festina Thierry Laurent, que tindrà algun
petit problema. Allò que veiem al fons ha de ser el Palazzo del Pero, segons el llibre de ruta que tenim, situat en el quilòmetre 112 quilòmetre 112 d'aquesta etapa. Després de la població de Mezzavia, entraran ja a la província d'Arezzo, són encara la província de Perugia. Vegin com ara s'ha trencat una mica aquest grupet d'escapats, que és ja conscient que té el gran grup pràcticament al costat, 21 segons només ja entre el grup capdavanter i el grup de la Malla Rosa. L'últim d'aquest grupet ara, precisament Tobias Steinhauser, el corredor que havia estat escapat fins fa ben poc. I ara hem pogut veure, tancant el grup principal, amb el dorsal 87, José Luis Rubiera. Aquí el tenim, un dels corredors de l'equip Kelme, que ha baixat precisament a buscar bidons. Hem vist com ara el Baró Pino li donava bidons a Rubiera, que ara els pujarà a la resta de companys d'equip. I aquest és Nicola Micheli. I Calcaterra, que continua sent el corredor de l'equip Saeco, que porta el ritme del gran grup i que de mica en mica s'està menjant la diferència que tenien els escapats. Molt estirat el gran grup, de fet estan encara en aquest tram de lleuger descens i ara estan pràcticament ja arribant, ara sí, al pla. Pensin que l'alt del Valico di Bocca Seriola, de 3.730 metres, des d'aquell moment fins aquí a Città di Castello, havien de perdre 500 metres de desnivell. Città di Castello és a 288 metres sobre el nivell del mar. L'arribada a Arezzo és a 260, és a dir, que pràcticament ara ja són al mateix nivell on acabarà l'etapa. És a dir, que a partir d'ara l'etapa serà pràcticament plana, cosa que afavorirà la feina de l'equip Saeco i de la resta d'equips que tenen velocistes i que voldran, naturalment, una altra arribada a l'esprint pels velocistes. Aquí tenim encara aquests escapats, animats pel públic, que són ja ben a punt. Vegin com s'estan girant ja, mirant enrere. Probablement en aquesta recta tan llarga el gran grup ja els veu. L'última referència era de 20 segons. I per tant, doncs, són ja a punt de ser atrapats pel gran grup. Aquí tenim el traçat. Vegin que són a Città di Castello, que, com comentàvem, a 43 quilòmetres de la línia d'arribada. Avui, doncs, probablement acabin fins i tot abans de les 5 de la tarda, perquè suposem que aniran a més de 43 per hora, tenint en compte el recorregut que els espera. Faltarà un minut i mig per les 4, per tant, doncs, abans de les 5 de la tarda podem tenir ja el desenllaç d'aquesta quarta etapa del Giro. I, naturalment, en tots els pronòstics, en el lloc número 1 figura Mario Cipollini, que podria obtenir la seva tercera victòria, però, atenció, perquè és molt difícil, 3 victòries consecutives a l'esprint, quan ara té problemes Zbigniew Spruch, que és precisament un dels sprinters de l'equip Mapei, tot i que en principi sembla que l'equip Mapei treballa per Jan Sborada, segon en la segona etapa, i que és teòricament un dels corredors que poden lluitar contra Cipollini per guanyar-li l'esprint. Força moviment ara a la part del darrere del gran grup, molts corredors que baixen els cotxes a buscar bidons per portar-los als companys, i novament imatges de la Moto1, amb el cap de cursa, aquest és el veterà Mario Chiesa. Realment costa de veure'l amb aquest mallot de l'Àssics, perquè, com sabran els aficionats, Mario Chiesa i la resta dels seus companys eren de l'equip Carrera fins l'any passat, i ara pràcticament la totalitat de corredors del Carrera formen aquest equip Àssics, quan veiem imatges de Città di Castello, de la província de Perugia. Città di Castello, que, com ja hem dit, està situada a 288 metres sobre el nivell del mar. L'arribada a Arezzo és a 260, per tant, 43 quilòmetres pràcticament plans d'aquí al final de l'etapa. Menys d'una hora pel desenllaç d'aquesta quarta etapa
tercera etapa en línia, perquè ahir va haver una contrarrellotge. Una etapa que sembla destinada a una altra exhibició a l'arribada del Velo Mario de Cipollini. Aquest és Martín Bastilla. I encara prenent relleus l'home que ha estat escapat durant tota la jornada, Steinhauser. Ara és el que passa pel relleu Fabiano Fontanelli. Un corredor que ja vam explicar abans d'ahir que és prou ràpid, però que, com que no té res a fer amb sprints massius, intenta ficar-se en grupets petits per mirar de guanyar d'aquesta manera alguna etapa. Vegin que ja només són 18 els segons que hi ha entre els escapats i el gran grup, el grup principal, que és a punt d'atrapar-los. Aquí tenim el gran grup, sempre els homes de l'equip Saecom, Giuseppe Calcaterra, bàsicament el que està fent tota la feina, treballant naturalment per Cipollini. Avui sí que veiem que és sempre l'equip Saecom el qui pren la responsabilitat d'acabar amb les escapades. Els altres dies havíem vist control d'altres equips, com sobretot el Mapei i el Batik. Però avui sí que ja és directament l'equip de Cipollini. De fet, Cipollini no els ha fallat fins ara en els dos dies en què hi ha hagut sprint. Per tant, d'aquesta manera és molt més fàcil treballar, sabent que a l'hora de la veritat el teu líder té moltes possibilitats de fer-te quedar bé. Hem vist també Petito i aquí tenim Cipollini, amb aquest mallot de color morat, la malla Chiclamino, de líder de la regularitat de la classificació per punts. Cipollini que mira i saluda la càmera amb els seus modelets de sempre, avui culot de color vermell. El primer dia el portava verd, el segon vermell, ahir el portava negre en la cronoescalada, avui el torna a portar vermell. Ahir també, si van seguir l'etapa contrarrellotge, van poder veure que portava una bicicleta de color rosa per fer joc amb el seu mallot de líder. És molt especial Mario Cipollini. Té moltes manies d'aquesta mena. Però a l'hora de la veritat, els aficionats han de treure el barret davant de Cipollini, perquè en els sprints no acostuma a fallar. Fins ara porta un 100% d'efectivitat, 2 de 2, 2 victòries de 2 sprints. I vegin com ara els 5 escapats, ara que saben que són a punt de ser atrapats, sembla que comencen la lluita entre ells. Darrere, sempre el Saeco. I ara potser en aquesta imatge aèria veiem els corredors passant per sota de l'autopista i potser ara veurem la diferència visual. Efectivament, vegin allà al fons els escapats. 1, 2, 3, 4, 5. En falta un, que és el que ha intentat l'escapada. Aquests 5 ja es donen, vegin com ja es giren. Ara torna a ser un altre d'ells el que intenta marxar. Sembla que és Alberatti, 8 segons només ja entre els escapats i el gran grup. I els corredors del Saeco que continuen amb aquest ritme fort que s'han imposat per atrapar els escapats i per facilitar d'aquesta manera una altra arribada massiva amb la possibilitat d'una tercera victòria de Mario Cipollini. És Paolo Alberatti, de l'equip Scrigno, que ha intentat sorprendre els companys d'escapada per anar-se'n tot sol. I aquí, novament, tot el Saeco. Vegin que és tot l'equip Saeco, encapçalat per Calcaterra, portant a la seva roda Mario Cipollini, l'esprinter de l'equip. De fet, el Saeco té molt més interès en intentar guanyar aquesta mena d'etapes planes que no pas lluitar per la classificació general. La seva figura, Francesco Casagrande, no participa en aquest giro, però atenció al paper que pugui fer Ivan Gotti, que ahir ho va fer molt bé en la cronoescalada, és el 7è de la general a 55 segons de Tonkov i pot ser la figura del Saeco de cara a la classificació general. I aquests ànecs que sembla que també volen veure el pas dels corredors. Bé, no, perquè sembla que no anaven pas gaire bé, perquè si volien veure els corredors
havien de mirar cap a l'altra banda. Aquí podem veure el gran grup en aquesta imatge aèria a punt d'atrapar els escapats. Ja veiem allà darrere, ells també s'estan girant. Ja es donen per vençuts. I veurem si ara, quan es produeixi la neutralització, hi ha més intents d'escapada. O bé continua aquest ritme frenètic imposat pel Saeco. Sembla que ara ha afluixat una mica. I sembla que pel darrere veiem ja també col·locant-se molt bé els corredors de l'equip Batik i també del Mapei. No sabem si ara que el Mapei ja té el líder, ja té el liderat, la persona de Tonkov continuarà lluitant també per les victòries parcials, per intentar col·locar Esborada o Spruk o Missatlla, o si ja es dedicarà més a conservar la malla rosa de Tonkov. És el que explicàvem l'altre dia, que hi ha molts directors d'equip que no volen tenir en les seves files corredors que optin a la general i sprinters, perquè això fa que l'equip no pugui descansar cap etapa, és a dir, les etapes planes l'equip ha de treballar pels velocistes, pels sprinters, i les etapes de muntanya han de treballar pel líder. Això, per exemple, mai José Miguel Echavarri va voler tenir sprinters, ni en el Reynolds ni en el Banesto, quan tenia Pedro Delgado i més endavant Miguel Indurain com a líders de l'equip, perquè no volia que l'equip s'hagués de preocupar també de col·locar els velocistes. Ja tenien prou feina a protegir el seu líder. En canvi, hi ha altres equips, com és el cas del Mapei, com ja vam comentar l'altre dia, que té el líder indiscutible d'aquest giro amb la persona de Pavel Tonkov. Sap, doncs, que necessitarà que l'equip estigui bé en les etapes de muntanya, però, en canvi, en aquestes primeres jornades planes, l'equip s'està desgastant també força per treballar pels velocistes, per Jan Esborada, principalment. I avui, però, veiem que no. Avui ha deixat ja tota la iniciativa, de fet, com seria lògic pensar, a l'equip que té el velocista més ràpid o que fins ara ha demostrat que està en millor forma, que és aquest home, Mario Cipollini. I no hem vist per ara els corredors del Mapei en les primeres posicions. Tot i que en l'última imatge aèria hem pogut observar 6 o 7 corredors de color blau que no sabem ben bé si eren els del Mapei o els del Batik. De fet, el Batik també ha treballat molt en altres jornades pel seu velocista Nicola Minali, que va caure en la segona etapa i no va poder disputar, per tant, la victòria a Cipollini. Bé, s'ha acabat ja aquesta escapada. Grup compacte en aquests moments. I veurem què passa a partir d'aquest moment. El més normal és que continuïn els corredors del Saeco amb la seva tasca. Hi ha hagut ara ja un relleu. Aquest és Calcaterra, Giuseppe Calcaterra, l'home que ha treballat més, i aquest és Massimo Donati. Paolo Fornaciari. Tot l'equip, bàsicament tot l'equip, hem comptat 8, 9, 9. Pràcticament, doncs, tot l'equip, Saeco. Ara veiem que Donati li dona un cop de mà a Calcaterra, l'home que més havia treballat fins ara. Però atenció, perquè hi ha un altre intent d'escapada d'un corredor del Cantina Tolo. Aquest equip modest, aquest equip eslové, i que sap que si vol guanyar alguna etapa en aquest giro ha de ser d'aquesta manera, buscant alguna escapada, perquè no té ni sprinters ni escaladors. No l'han pas deixat marxar sol, aquest corredor. Hi ha un home del MG, aquest és el corredor del Cantina Tolo, que havia saltat primer, i també un Rosloto, és concretament el dorsal 100. Stefano Giraldins, ha semblat que era de l'equip Cross. Nicola Loda, Di Renzo i Giraldi.
Di Renzo, per tant, Nicola Loda i Stefano Giraldi són els tres corredors que han saltat en aquests moments. El primer de fer-ho ha estat Marco Antonio Di Renzo del Cantina Tolo. Aquest és Loda de l'EMG i una mica més endarrere hi havia Giraldi. Veuen, com poden veure, ja hi ha tres homes més que han saltat, però les diferències són mínimes i el gran grup que els torna a atrapar immediatament. Sembla que no aniran gaire lluny aquests escapats. I tampoc aquesta no serà l'escapada bona del dia. Nicola Loda esquiva al davant. Marco Antonio Di Renzo i Giraldi, els altres dos membres d'aquesta escapada, que s'ha produït just en el moment en què el gran grup havia atrapat els sis escapats anteriors, Steinhauser, Micheli, Chiesa, Fontanelli, Bastia i Alberati. 26 graus de temperatura en la jornada d'avui. Fins ara està fent molt bona temperatura en el Giro. Ja canviarà la cosa probablement a les etapes de muntanya. De fet, demà hi ha una primera arribada en muntanya, tot i que encara el Giro està lluny de la zona de les Dolomites, la zona alpina, però demà hi ha una etapa a l'estació de Terminillo, que és a la província de Rieti, a 1.675 metres d'altitud sobre el nivell del mar. És un port de segona categoria, el Terminillo, que pot ser el segon gran test pels favorits. Ahir ja vam poder veure qui seran els homes que es disputaran aquest Giro. En principi han de ser Tonkov, Berzin, Leblanc, Ugrumov, Gotti, Zaina i suposem que Pantani, si es recupera del tot. I demà tindran aquests homes, doncs, la possibilitat de tornar a buscar-se diferències entre ells. Encara que siguin mínimes les diferències, al ser una etapa en línia hi haurà bonificacions, cosa que no passava en la jornada d'ahir, que era una contrarrellotge. En les contrarrellotges no s'apliquen bonificacions, però sí en les etapes en línia, encara que siguin de muntanya. A diferència del que passa en el Tour, per exemple, que només hi ha bonificacions en la primera setmana, quan les etapes són planes, quan arriben les etapes d'alta muntanya ja no hi ha bonificacions, al Giro sí, al Giro hi ha bonificacions cada dia, excepte en les etapes cronometrades. S'acaba l'escapada d'aquests tres homes, Di Renzo, Loda i Giraldi. Grup compacte, doncs, novament. I el gran grup que no ha d'estar ja massa lluny d'abandonar la província de Perugia per entrar a la província d'Arezzo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 corredors del Saeco. Protegint el seu líder indiscutible, Mario Cipollini. Líder per les etapes planes, líder pels sprints, evidentment no per la classificació general. En aquest cas el seu líder, com ja hem explicat, és Ivan Gotti. Cipollini, després de l'etapa d'ahir, ha baixat al lloc 22 de la general a 2 minuts i 3 segons de Pavel Tonkov. De fet, déu-n'hi-do, no va fer pas massa malament Cipollini, tenint en compte les seves característiques en una etapa com la d'ahir. També ho va fer molt bé Angeledo, mentre veiem novament Cipollini amb el seu mallot, quan ara hi ha un intent d'escapada de Marco de la Vedova de l'equip Brechalat. Aquest és de la Vedova, doncs, un corredor de l'equip Brechalat, que ja té un altre
company, com poden veure, aquí pràcticament és impossible marxar tot sol, creiem que era Ferri Gato, però tampoc no aniran gaire lluny. Vegin com ja el gran grup se'ls està tirant al damunt. Grup compacte novament. És molt difícil aconseguir marxar. De la Bèdova i Ferrigato, doncs, tampoc no han aconseguit el seu objectiu. Vegin com al darrere continuen al mateix ritme aquests homes de l'equip Saeco, els companys de Cipollini, que no s'immuten encara que hi hagi escapades. Ells continuen el ritme que s'han imposat i de mica en mica es van menjant tots els escapats que troben pel davant. Ara és concretament el corredor Darío Frigo del Saeco el qui va al davant i el grup completament, doncs, compacte quan passa per sota aquesta pancarta que ha de correspondre probablement a la població de Mezzapia. Per tant, doncs, a punt d'abandonar la província de Perugia per entrar a la d'Arezzo. Grup compacte, doncs. Grup compacte, a falta encara d'uns 40 quilòmetres, menys de 40 quilòmetres, entre 30 i 40 quilòmetres pel final d'aquesta quarta etapa del Giro. Vegin com els corredors de l'equip Saeco, els companys de Mario Cipollini, estan controlant perfectament la situació per evitar sorpreses i permetre d'aquesta manera que Cipollini pugui buscar la seva tercera victòria en 4 jornades de Giro. Un Cipollini que ara ja no s'ha de preocupar de bonificacions ni de res d'això, perquè ja sap que la malla rosa no la podrà tornar a agafar, és a més de 2 minuts de la malla rosa de Tonkov. Vegin aquí precisament la malla rosa de Tonkov, envoltat de corredors. Bé, sembla ser que estaven arribant notícies que en l'Intergiro Berzin ha intentat aconseguir precisament aquesta malla rosa. Ja saben que després de l'etapa d'ahir Berzin és només a un segon de Tonkov, i per tant, en les bonificacions de l'Intergiro, Yevgeny Berzin ha estat lluitant per aconseguir la tercera posició, que li hauria donat 2 segons, i per tant el liderat no ho ha aconseguit, però anirem en compte que, evidentment, hi ha corredors molt més ràpids que Berzin, i per tant, doncs, no sembla que hi hagi d'haver un canvi de líder, perquè si no ho ha aconseguit l'Intergiro, menys ho pot aconseguir Berzin a l'arribada, on els velocistes no li deixaran pas espai pel mig, i com podem veure, l'equip Saeco està disposat a que avui Cipollini aconsegueixi ja la tercera victòria en aquest Giro. Ara és Alexander Moos, el suís, qui va al davant. S'estan rellevant molt bé els corredors del Saeco, el seu darrere Darío Frigo, aquest és Calcaterra, que és el que més ha treballat fins ara, i excepte el mateix Cipollini, és clar, perquè ha d'arribar amb les forces intactes de l'esprint, i el líder de l'equip Ivan Gotti, la resta de corredors del Saeco estan col·laborant en els relleus. Vegin com ara un gregari li està donant a Cipollini el casc. Cipollini ara es posarà el casc per no tenir problemes de cara a una possible caiguda en l'esprint. Ha estat Fornaciari el corredor, ha baixat el cotxe d'equip a buscar el casc de Cipollini. És una altra de les feines fosques que fan els gregaris i que no es veuen habitualment. Paolo Fornaciari és el que s'ha despenjat fins al darrere del gran grup, ha esperat el cotxe del Saeco, li han donat el casc de Cipollini, s'ha posat el casc, suposem, a sota el mallot, ha començat a remuntar posicions, ha arribat fins al davant on hi havia Cipollini i, com hem pogut veure, li ha donat el casc. Casc que Cipollini ja s'ha col·locat, ja el veiem allà amb el seu casc posat, perquè, evidentment, tal com es fan els esprints avui dia, cal portar el cap ben protegit. Sense anar més lluny, abans d'ahir hi va haver la caiguda de Nicola Minali en l'últim revolt, el Minali que volia lluitar per la victòria davant de Cipollini, quan, atenció, que hi ha un altre intent d'escapada, càrrec, creiem que era novament Di Renzo,
Marco Antonio Di Renzo de l'equip Cantina Tolo, dos homes ara de l'equip Cantina Tolo, Di Renzo i Andrea Dolci. Ara, com poden veure, com que un de sol no pot, ara ho han provat dos del mateix equip, a veure si tenen més sort. Sabem, tenim alguna dada més, quan veiem que falten ja només 25 quilòmetres per a l'arribada, sobre aquest casc que li han portat a Cipollini, al marge de ser el casc protector de cara a l'esprint, porta també un intercomunicador que li permetrà sentir tot el que li pugui dir el director d'equip des del cotxe. De cara a aquest esprint final, si es dona alguna notícia per Radio Giro d'algun corredor que quedi despenjat, d'alguna caiguda, d'alguna avaria, d'algun dels possibles rivals de Cipollini, immediatament el director de l'equip Saeco, Antonio Salutini, li podrà fer saber immediatament a Cipollini qualsevol incidència que hi hagi, perquè Cipollini amb aquest casc que li han portat, doncs, com dèiem, té un petit aparell intercomunicador. Un Cipollini que també sabem que durant l'etapa, durant molta estona, doncs té també el telèfon mòbil, si no el porta ell, sí que el porta en el cotxe del seu equip, perquè estan pendents del moment en què la seva esposa hagi de tenir la, creiem que és la segona criatura de Cipollini. Per la qual cosa, el dia que sàpiga que ha estat pare, no ens estranyaria gens que si ja té 3 o 4 victòries parcials, fins i tot ja decidís abandonar. De fet, Cipollini ha dit que no acabarà el Giro, que no pensa arribar a la setmana, a l'última setmana, a la setmana de l'alta muntanya, que ell pateix molt a l'alta muntanya, i si ja té 3 o 4 victòries a la butxaca, s'anirà a casa i es recuperarà de cara al Tour. Di Renzo, Dolci i Biasci, són 3 ja, doncs, els escapats. S'ha afegit Simone Biasci als dos corredors de l'equip Cantina Tolo. L'avantatge que ara és molt petit, 7 segons en aquests moments entre aquests 3 corredors i el gran grup. L'equip Cantina Tolo, l'equip eslové, és un dels equips més actius fins ara en aquest Giro. Hem pogut veure ja des del primer dia que estan intentant sempre col·locar algun home a l'escapada, i ara han saltat 2 homes d'aquest equip: Marco Antonio Di Renzo, que ja ho havia provat abans, i Andrea Dolci. El que passa és que se'ls hi ha afegit Simone Biasci, un mal convidat, perquè en cas que, el dificilíssim cas que aquesta arribada pogués acabar bé, és molt ràpid Simone Biasci i no tindrien gran cosa a fer Andrea Dolci i Marco Antonio Di Renzo. Aquí tenim Simone Biasci. Sent 32è la classificació general, com poden veure, és evident que no es tracta de corredors que vagin de la general, el seu objectiu és simplement intentar guanyar etapes, i veiem que han aconseguit una mica de forat, no massa, uns 10 segons aproximadament en aquests moments. De moment, doncs, sense problemes per l'equip Saeco, que continua controlant la situació. Ara, a través de la càmera de l'helicòpter, la diferència, molt petita encara. Recordem que els escapats són Andrea Dolci i Marco Antonio Di Renzo, 10 segons, com poden veure, i Simone Biasci. Una 20ena de quilòmetres, ja només el desenllaç d'aquesta etapa, que s'encamina cap a un altre esprint massiu. Què pot fer avui Àngel Edo en aquest esprint? L'Àngel Edo, que el primer dia va ser 8è, mentre que el segon dia ja no va tenir possibilitats de col·locar-se en les primeres posicions, i que ahir ens va sorprendre perquè va fer un temps força bo en la cronoescalada, va fer el 37è,
millor temps, només a 2.40 de Tonkov. És un gran resultat per un corredor com Edo. Està a la classificació general en el lloc 35, a 2.34 de Pavel Tonkov. Di Renzo, Dolci i Biasci continuen escapats amb uns 10 segons d'avantatge sobre el gran grup, sempre conduït pels corredors de l'equip Saeco. Avui sí que és sempre l'equip Saeco el qui controla, no ha rebut en cap moment la col·laboració ni del Batic ni del Mapei, que eren els altres equips que habitualment en les dues primeres etapes col·laboraven amb el Saeco per buscar una arribada massiva, naturalment pensant en Minali, pensant en Sborada. La mitjana de l'etapa, 38 km per hora, perquè s'ha començat força lent, perquè ara es va molt més ràpidament. Vegin aquí algun tifoso de Buño el que s'ha entretingut a fer, i la càmera de l'helicòpter que ha pogut captar aquest missatge per Gianni Buño, el veterà Gianni Buño, un dels principals gregaris que tindran aquest giro precisament Pavel Tonkov. La malla rosa des de l'etapa d'ahir, una malla rosa que, insistim, podia haver perdut en l'intergiro, ja que Yevgeny Berzin ha intentat esgarrapar 2 segons en l'intergiro, en la bonificació de la tercera posició, però sembla que, per les notícies que ens arriben, finalment no ho ha aconseguit, sinó que ha acabat quart en aquest intergiro. Li ha anat d'un pèl, doncs, a Tonkov, com no perdia la malla rosa. A l'arribada serà impossible que Berzin pugui bonificar, perquè hi entraran ja en acció tots els velocistes, tots els sprinters, i li serà del tot impossible buscar aquests 2 segons. Bé, 2 no, en el cas de l'arribada no serien 2, perquè les bonificacions de l'arribada són 12, 8 i 4. Però bé, és del tot impensable que Yevgeny Berzin pugui disputar l'esprint a Cipollini, a Sborada, a Minali, a Leoni, a Busta, a Edo, a Traversoni, a Baldato, a Manzoni, a Rosato, a Meloni. Hi ha molts sprinters en aquesta edició del Giro, i per tant, en una arribada, un home com Berzin, que és un gran contrarrellotgista i un corredor molt complet, però tampoc no pot aspirar a aconseguir derrotar els velocistes en una arribada massiva. Vegin com la situació està nerviosa al davant, diversos corredors que volen marxar, i tot el Saeco. Vegin com també s'estan col·locant molt bé els homes del Batic. Va tenir molt mala sort abans d'ahir Nicola Minali en l'esprint. Veurem si avui li van millor les coses. Suposem que estarà recuperat de la caiguda d'abans d'ahir. Ahir vam veure que la contrarrellotge portava els senyals de la seva caiguda al braç. Però suposem que això no l'impedirà esprintar, intentant trencar la hegemonia fins ara inqüestionable de Mario Cipollini a les arribades. Veiem aquests 4 homes que estan intentant arribar on hi ha els 3 del davant. Les diferències són petitíssimes. Arriba un altre, el dorsal 169, Sauro Galorini. Hi ha també Vyacheslav Djavanian, corredor rus del Rosloto. Aspirants a aconseguir escapades, però a l'hora de la veritat gairebé sempre els sprinters poden disputar-se l'etapa a l'arribada gràcies a la tasca que estan fent els seus companys d'equip. Set o 8 segons per aquests 5 corredors. S'encaminen ja cap a l'arribada. De fet, ja són a la província d'Arezzo. La població on acaba aquesta etapa, el Viale Giotto d'Arezzo, a 260 metres d'altitud sobre el nivell del mar, on es completaran aquests 156 km de l'etapa d'avui, l'etapa
etapa de transición situada entre la cronoescalada de ahir y la primera arribada en montaña de demà a Terminilo. La etapa de demà sí que es importante, que 215 kilómetros, pero prácticamente todo se reduirá a la parte final, on els corredors hauran d'afrontar dos ports de muntanya, un de tercera, el de Greccio, en el quilòmetre 177, i a la mateixa arribada, en el quilòmetre 215, a Terminilo, concretament a la Campoforogna, port de segona categoria, que ha de permetre als favorits de agafar-se distàncies, agafar-se diferències, perquè saben que després d'aquesta etapa, ja fins a l'última setmana amb l'alta muntanya, no tindran massa possibilitats més d'aconseguir diferències entre ells. No és un port excessivament dur. Estava mirant les característiques d'aquesta etapa de demà, però, per exemple, l'últim quilòmetre té un pendent només del 5, el 6%, però la pujada, de fet, és llarga, i, per tant, doncs, déu-n'hi-do les diferències que hi podria haver a l'etapa de demà entre els favorits. Però bé, això serà demà, centrem-nos ara en el que passa en aquesta quarta etapa. De moment, aquests 5 corredors escapats amb 10 segons sobre la malla rosa, a 17 quilòmetres per a l'arribada. Ja venien Dolci, Bettini, Della Vedova i Gallorini. Són els 5 escapats que tenen 10 segons d'avantatge sobre el grup, sempre encapçalat pels corredors del Saeco. Aquest és Marco Della Vedova. Ràpidament els relleus dels seus 4 companys d'escapada. Encara tenen 14 segons d'avantatge. Ara veiem una carretera que s'acabava del tot. No és, evidentment, la que estan fent servir els corredors en aquests moments, la carretera que porta a Arezzo. D'aquí a uns minuts hi haurà el desenllaç d'aquesta quarta etapa. Ja poden començar a fer els pronòstics. Si són conservadors, votin per Cipollini, si volen arriscar. Atenció, que hi ha una caiguda. Una caiguda, veurem si hi ha algun corredor important implicat. Uwe Peskel. S'aixequen tots. Hi havia Vladislav Bobrik, també. Sembla que no hi ha cap problema, algun problema mecànic, naturalment, i aquí sí que sembla que s'està queixant Bobrik. Aquest és Bobrik, Vladislav Bobrik, 20è en l'etapa d'ahir, un corredor del qual s'esperava més ahir, i que sembla que és el que ha sortit més perjudicat d'aquesta caiguda. A veure si veiem com ha anat, aquí hi ha una repetició. Alguna frenada i 3 o 4 corredors a terra. Els altres que aconsegueixen passar com poden. I sembla que de Bobrik és el que n'ha sortit pitjor parat. Hem vist també el colombià Roncancio, de la Cross. Estan aixecant tots, encara en queden 3 o 4, i atenció perquè ho tindran complicat per tornar al gran grup. I el que més ens preocupa és Bobrik, que és el que semblava que tenia més problemes. Es queixava de la part inferior de l'esquena. Veurem si tornem a veure. Bé, sembla que Bobrik continua. Per tant, doncs, afortunadament, en principi no hem pogut veure cap dels corredors que han caigut, que hagi hagut d'abandonar. El que semblava més perjudicat, que era Bobrik, ha reprès ja la marxa. I tornem ja a les imatges dels escapats. Aquests escapats que, com poden veure en aquesta imatge, tenen el gran grup pràcticament a sobre. I no sembla pas, doncs, que pugui ser tampoc aquesta l'escapada bona, ni molt menys.
aquí el metge que està ara està mirant què té exactament Bobrik. Vladislav Bobrik, ciclista rus, bon contrarrellotgista. Ahir va ser el 20è en l'etapa i sembla doncs que s'ha recuperat d'aquesta caiguda i continua doncs el seu camí en aquest giro. Ara mira enrere a veure si té algun altre company dels que han caigut, perquè entre tots els serà més fàcil reintegrar-se al gran grup. I per davant, aquests escapats: Jabanian, Dolci, Bettini, Della Vedova i Galorini. En menys de 10 segons d'avantatge. Bé, de moment, toquem fusta, les coses van força bé en aquest giro pel que fa a accidents i abandons, perquè només hi ha hagut la baixa de Borghesi en una caiguda en l'última volta al circuit urbà de Venècia en la primera etapa. Els altres dies, en principi, no tenim constància de cap altre abandó, i fins i tot en aquesta caiguda d'avui, per un moment hem temut que Bobrik no podria continuar, sí que hem pogut veure com Bobrik es reintegrava i després de ser atès pel metge continuava endavant. I aquí tenim ja el perfil, són ja a Palazzo del Pero, només 14 quilòmetres pel final. Palazzo del Pero, ja en plena província d'Arezzo. I ara els falten pràcticament només passar per Cavalcavia i Sottopasso. Atenció, perquè Pesca l'ha tornat a caure. Aquest home ja havia estat involucrat en la caiguda d'abans, Uwe Peschel, i ara el tornem a veure aquí. Uwe Peschel, l'alemany del Cantina Tolo, que podem tornar a veure aquí la imatge de la caiguda d'aquest home, Uwe Peschel, de moment veiem la moto. I ara suposem que el veurem caure o ja el veurem a terra. Ja és a terra. És curiós perquè Uwe Peschel havia estat un dels implicats en la caiguda d'abans. Com podem veure en aquesta imatge, anava completament sol buscant reintegrar-se al gran grup i ha tornat a caure. Molt, molt estrany el que li ha passat a Uwe Peschel. Ha caigut completament sol i en un terreny pla, possiblement per algun problema que pugui tenir després de la caiguda anterior, o un problema físic o un problema mecànic, possiblement a la bicicleta li deu haver quedat algun problema per la caiguda d'abans, perquè si no, no s'explica que hagi caigut en plena recta anant tot sol. Confiem que Uwe Peschel es pugui reintegrar al gran grup i no hagi de ser la segona baixa que comentàvem, que fins ara només hi havia hagut una, la de Borghesi, i esperem que Peschel, déu-n'hi-do, dues caigudes, aquí el tenim reintegrar-se novament al grup, està ben masegat Uwe Peschel, però el més important és que pot continuar. Vegin com li ha quedat el braç, també té el culot completament estripat. Vegin la cuixa esquerra d'Uwe Peschel. Encara que no pugui agafar el gran grup, el més important és que pugui aconseguir completar l'etapa. L'ambulància que l'atén. I en aquests moments el més important és que no hagi de plegar, que pugui completar l'etapa, encara que sigui perdent temps. No sembla, però, que tingués cap problema greu, només les rascades típiques de sempre que es cau a terra, però confiem que pugui continuar aquest bon corredor alemany, Uwe Peschel. Bé, 12 quilòmetres per l'arribada. El grup controla perfectament amb la vista aquests escapats. Ja venien Dolci, Bettini, Della Vedova i Galorini. I, per tant, doncs, ens encaminem novament a una victòria d'algun sprinter. Com us dèiem abans, si són conservadors, votin per Cipollini. Si volen arriscar una mica més, doncs poden votar per Leoni, per Minali, per Esborada, per Edo o per qualsevol dels altres sprinters que hi ha en aquesta edició del Giro d'Itàlia. Giro d'Itàlia que, recordem, després de l'etapa d'ahir té com a líder el mateix home que va guanyar l'any passat, Pavel Tonkov, que va reconèixer que no esperava ser líder tant d'hora, que la victòria a l'etapa entrava en els seus plans, però no el liderat, ja que pensava que el líder seria
Yevgeny Berzin, de fet li va faltar només un segon per ser-ho, i avui ha intentat recuperar aquest segon en una bonificació a l'Intergiro sense aconseguir-ho. Bé, ja són 6, acaba de saltar del grup Filippo Casagrande, el germà de Francesco, i ha atrapat aquests escapats, per tant ara ja són 6. Ja venien Dolci, Bettini, de la Vèdova, Galorini i Filippo Casagrande, però les diferències són petites, han vist el poc que ha trigat Filippo Casagrande d'arribar del gran grup al grup d'escapats. Creiem que la diferència no ha superat en cap moment els 10 segons. Els estan deixant madurar, els estan controlant amb la mirada, i quan sigui l'hora, evidentment, els equips dels sprinters acceleraran una mica el ritme i acabaran amb aquesta escapada. Ara intenta marxar, creiem que Dolci. El grup, com podem veure, s'està rodant ara ja a gran velocitat. Estem a punt d'entrar els últims 10 quilòmetres de l'etapa. Vegin on va col·locat Cipollini amb el seu mallot de color morat. Si s'han integrat tard a la transmissió, recordem que avui Cipollini porta la malla Ciclamino, és a dir, el mallot de color morat del líder de la regularitat. Per tant, és el mallot que caldrà tenir en compte de cara a l'esprint. I ara hem vist que ja, com ha passat en les dues primeres etapes, hi ha hagut una espècie de relleu al davant. Ja no són els homes del Saeco, sinó els del Batik, els companys de Minali, els qui ara prenen la iniciativa de controlar la situació. Vegin com amb un 3 i no res s'ha acabat amb l'escapada d'aquests 6 corredors. Grup compacte novament. Grup compacte novament, ara encapçalat pels corredors de l'equip Batik. Fins i tot hem pogut veure el mateix Berzin amb el seu mallot verd avui de líder de la muntanya, i un altre home del Cantina Tolo, l'equip més combatiu del Giro, que està intentant cada dia, aviam si un dia aconsegueix l'èxit, però cada dia està intentant aquest equip, l'equip eslové del Cantina Tolo, les escapades. Ara és Germano Pierdomenico el qui ho està provant, després de Bastilla, de Di Renzo i de Dolci, però ho tindrà molt complicat Pierdomenico. Sens dubte és l'equip més combatiu, el Cantina Tolo. 10 quilòmetres per a l'arribada en aquests moments. Imatges ara del darrere del grup. A partir d'aquest moment ja tots els sprinters que vulguin tenir alguna cosa a fer en aquesta etapa ja han de guanyar posicions, han de passar al davant, no es poden quedar aquí al darrere perquè després serà impossible la convocació per a l'esprint. Aquest és Germano Pierdomenico, 124è de la classificació general, a 5 minuts i 11 segons de Tonkov, que està intentant en aquests moments sorprendre la vigilància del Saeco i del Batik, els equips que han estat controlant fins a aquest moment. Hi ha dos homes més que s'han situat darrere de Pierdomenico, però les diferències són mínimes. El grup molt estirat. Dos corredors acaben d'atrapar ja Pierdomenico i ja pràcticament, però, es produeix la neutralització general. Grup compacte novament. La presència de Mayer, el campió de Suïssa, un dels mallots diferents, però que pertany a l'equip Batik. Nou quilòmetres en aquests moments pel final, han passat la pancarta de 9 quilòmetres, intent de Coppolillo, ara un home de l'Asics. Però vaja, serà gairebé impossible que ningú pugui marxar. Els dos equips que veiem més interessats, naturalment, amb l'arribada massiva són el Saeco i el Bati, els equips de Cipollini i de Minali. Veiem que aquest intent d'aquests dos corredors tampoc no ha fructificat, doncs. Novament, reagrupament. Vegin com
com els ciclistes busquen sempre que poden la posició més aerodinàmica possible en aquest tram de baixada. Aquest és Fabiano Fontanelli del Vallificio, que està just al darrere. Atenció, perquè aquí hi ha un petit túnel de 115 metres, segons consta en el llibre de ruta, ja l'han passat. A 8 quilòmetres de l'arribada en aquests moments. Grup compacte. I per tant, doncs, ja podem dir que el tercer sprint està servit. És del tot improbable que ara, a la velocitat que es roda, algú pugui escapar-se. Tercer sprint servit. Veurem si tercera victòria de Cipollini o si avui Minali, després de la seva caiguda d'abans d'ahir, pot tenir més sort i pot intentar derrotar el fins ara imbatible Mario Cipollini. Veiem com homes del Bàtic col·laboren amb els del Saeco, com ja hem comentat, precisament l'equip de Minali. Ara és un home de Minali qui va al davant, concretament Brignoli, darrere Fornaciari de l'equip Saeco. Podem veure Cipollini molt ben situat, podem veure amb el seu mallot morat, col·locadíssim Cipollini, que no vol que li passi el que li va passar a la primera etapa, en què es va trobar força tancat i encara sort que va trobar un espai suficient per entrar ell i bicicleta entre la tanca i Minali, i es va poder imposar en l'esprint. Sis quilòmetres per a l'arribada, sis quilòmetres al final d'aquesta quarta etapa del Giro, que acabarà a Arezzo amb la tercera arribada massiva. I veurem si amb la tercera victòria de Cipollini, vegin que van anar a més de 70 km per hora en aquest tram de descens, pràcticament a 80, és del tot impossible escapar-se d'aquí. Hauria de ser Superman per saltar d'un grup que va pràcticament a 75 a 80 km per hora per fer forat i mantenir-lo. És del tot impossible. Per tant, doncs, ens estem encaminant ja cap a la Volata. Ha passat una nova pancarta, suposem que és la de 5 quilòmetres per a l'arribada. Vegin la velocitat. Sempre superior als 60 quilòmetres per hora. De tota manera, com poden veure, la carretera és en lleugera baixada. Però vaja, no els traurem pas mèrit als corredors del Saeco, que són els que estan portant aquest ritme en aquests moments. Superior als 60 km per hora. Vegin Saeco i Bàtic. Avui sí que Mapei no ha entrat en la lluita. Mapei, que com ja hem explicat, ara té el líder ja, que és Tonkov, i per tant suposem que no voldran cremar l'equip per intentar ajudar Esborada, tot i que Esborada és prou experimentat com per col·locar-se ell sol. També estan intentant veure aquesta imatge aèria per si Angeledo està en les primeres posicions o no. Per ara no el veiem, no veiem cap Kelme. N'ha aparegut ara un, no l'hem pogut identificar si era o no Angeledo. 4 quilòmetres per a l'arribada. Sí que veiem ara Angeledo, que està remuntant. Podem veure el mallot del Kelme bastant ben situat. Home, li queden encara una quinzena de corredors al davant. També veiem que puja ara, suposem que és Traversoni. Hi ha tres homes del Mercatone que estan portant a roda el seu sprinter Mario Traversoni. I ara vegin com és el Bàtic. Han desaparegut els Saeco i són tres companys de Minali a 3 quilòmetres de l'arribada els qui s'han posat ara al davant. Concretament Andrea Brognara. També puja ara algun Mapei, hem vist Missaglia, que és un altre dels homes ràpids del Mapei, col·locant-se bé. I a punt d'entrar ja en els dos últims quilòmetres d'aquesta etapa, que s'encamina cap al tercer sprint, 3 de 4. Evidentment, ahir no podia haver sprint perquè era contrarrellotge. Els altres dies, sempre que hi ha hagut fins ara en aquest Giro etapa en línia, hi ha hagut Volata. Sprint massiu, fins ara victòries per Cipollini. I els seus rivals estan intentant col·locar-se per mirar de batre'l. Veurem qui serà el llançador de Cipollini. Abans d'ahir va ser Petito.
Avui creiem que és Gianmatteo Fagnini, el corredor que porta la seva roda Mario Cipollini. Ara hi ha un valent que intenta marxar. Suposem que està ben situat també Traversoni, perquè hi ha un home del Mercatone 1 al davant. Aquest que vol marxar és un bàtic. Era Brognara, deuen estar a punt de passar sota la pancarta de l'últim quilòmetre. Gabriele Colombo, creiem que és el corredor de l'equip bàtic. Aquí el tenim, efectivament, Gabriele Colombo, però pràcticament té el grup a sobre. Creiem que és impensable que pugui guanyar l'etapa Gabriele Colombo, el vencedor de la Milà-San Remo l'any passat. Però és del tot impossible aconseguir la victòria en aquestes condicions. Atenció, perquè Colombo se n'ha anat a terra. Colombo se n'ha anat a terra, Gabriele Colombo, en aquest revolt. Vegin un espectador que l'ajuda a recuperar la bicicleta. De moment ell passa olímpicament de la bicicleta. Vegin com està mirant primer, si està en condicions. I déu-n'hi-do de la caiguda de Gabriele Colombo. Anava al davant sol, és a dir, que no pot donar la culpa a ningú més, ningú l'ha tancat. Últim quilòmetre, atenció, anava sol al davant, tenia el grup pràcticament a sobre, i en aquest revolt ha sofert una inesperada caiguda. Bé, estem ja a l'últim quilòmetre, atenció doncs, perquè ja ha començat a llançar-se l'esprint. Vegin Cipollini amb el seu mallot durat. Atenció, Angeledo, que està molt bé avui darrere de Cipollini. Angeledo ha agafat avui la roda bona. Fagnini és efectivament l'home que llença Cipollini. Molt bé, Angeledo. Veurem si pot aprofitar el fet que avui sí que hagi agafat la roda bona, la roda de Cipollini, a veure si el pot remuntar al final. Atenció a Edo, que avui sí que s'ha col·locat molt bé. De moment, Fagnini al davant, Cipollini i Edo. Edo molt ben col·locat, a veure què pot fer Angeledo, si pot superar o no Mario Cipollini. Atenció, perquè comença l'esprint de Cipollini. També veiem Manzoni. Edo molt bé, Edo darrere Cipollini. Atenció, aquesta volata, Cipollini, Cipollini al davant, no podrà passar Angeledo. Vinga, Angeledo, a veure si pot passar Angeledo, Angeledo, Cipollini, Edo, Cipollini. Llàstima, perquè Angeledo, hi ha hagut un moment que semblava que podia remuntar Cipollini, però no ho ha aconseguit. Finalment s'ha imposat, doncs, la lògica. Tercera victòria per Mario Cipollini. Molt bé, Angeledo, que avui sí que ha agafat la roda bona, però li ha faltat al final un pèl per remuntar-lo. Hi ha hagut un moment en què ens ha semblat que Angeledo podia derrotar avui Mario Cipollini, però aquest home és el millor sprinter del món i si arriba ben col·locat és del tot imbatible. Però molt bé Angeledo, com a mínim ha demostrat que està en forma, s'ha col·locat avui molt bé i ha estat a punt d'aconseguir la victòria. Creiem que finalment ha estat tercer Angeledo, caldrà veure les repeticions. Hem estat pendents d'Edo i de Cipollini, però a última hora creiem que ha passat Leoni entremig. Però ara ho veurem en les successives repeticions. Aquí tenim la repetició. Vegin Cipollini en la primera posició. Angeledo, que intenta passar-lo entre la tanca. Aquí semblava que l'estava remuntant, però no ha pogut. No ha pogut Angeledo. Ha estat derrotat per aquest home que és imbatible. Mario Cipollini primer. Veurem si Edo ha aconseguit la segona posició o ha estat superat per Leoni. Veiem que al final Edo ha quedat tercer, ara ho veurem més bé en aquesta imatge sanitària. Aquí és on Edo se'n va cap a la dreta, vegin, intentant passar Cipollini per la dreta, al costat de la tanca, però no, no té opcions en cap moment, i Andrea Leoni fa segon i Angeledo fa tercer. Així doncs, amb la imatge d'aquest sprint, tercera victòria de Mario Cipollini, vegin al fons esborada com es queixa d'alguna cosa. Angeledo, que ha estat tercer en aquesta etapa, segon ha estat Andrea Leoni. I demà etapa important, etapa de muntanya entre Arezzo i Terminillo, un port de segona categoria.